Doncs comença un nou any i segurament ja has tingut un propòsit d'any nou, has tingut alguna idea o t'has volgut proposar alguna cosa, has pensat que aquest any sí que sí. Hi he donat moltes voltes, però al final m'he dit som-hi! Però el més probable és que, com cada any, aquest propòsit d'any nou te l'oblidis, perdis la motivació i d'aquí a possiblement 15 dies, 3 setmanes, segurament ja no sembla tan important aquest propòsit i acaba la paperera. En el vídeo d'avui t'explicaré quin sistema faig servir jo perquè aquest no sigui el meu cas i que aquests propòsits, aquestes idees que tinc el dia 1 de gener, 2 de gener, no sé si els aconsegueixo durant l'any, però almenys ja em poso a fer coses que durant els pròxims 365 dies em faran millorar en aquests propòsits que tenia. Comencem el vídeo. Per entendre aquest vídeo completament, potser et recomanaria que anessis al vídeo anterior, on en un format més tipus blog, vaig fer una mica la revisió de l'any 2021. I és que crec que la millor manera d'encarar 2022 i proposar-te alguna mena de propòsit és doncs revisar una mica el 2021, què ha funcionat, què no ha funcionat, què t'ha fet sentir bé, en què et voldries haver esforçat més, etc etc. Crec que és molt més important, de fet, passar temps revisant l'any que acaba de tancar que no posant-te propòsits en nou. En aquell vídeo vaig trobar unes grans àrees de la meva vida on em vull centrar, on em vull esforçar, que són relacions, aquí seria família, amics, parella, aquestes coses que et vols esforçar perquè funcioni a la teva vida. Feina, hi dediquem com 8 hores mínim cada dia, així que possiblement t'hi vols dedicar una mica o tens alguna idea d'algú que vulguis millorar. Projectes, en el meu cas un projecte és molt clar, no? És tenir un canal de YouTube, però jo aquí et puc dir, no sé, algú voldrà córrer una marató, algú voldrà aprendre anglès, algú es voldrà treure una segona carrera, el que per tu sigui un projecte a la teva vida que vulguis fer. Salut, òbviament, voldràs estar sa, voldràs canviar la teva dieta, voldràs perdre 10 quilos, segurament no sé si voldràs millorar la teva salut, però almenys la vols mantenir i segurament vols tenir alguns hàbits saludables aquest any. I finalment, finances. No sé si les finances, la millor manera de tractar les teves finances és com un propòsit d'any nou, però sí que potser començar l'any nou és el moment de fer que, no sé, les teves finances ja no siguin un tema tabú a la teva vida que et fa por posar-t'hi, o almenys pots tenir un repte, jo què sé, vull estalviar 1.000.000 d'euros. Podem tractar les finances una mica com un propòsit d'any nou, si volem. En totes aquestes àrees pots trobar-hi, el que dèiem abans, un propòsit, un objectiu, una meta per aconseguir aquest any i segurament d'aquí a 3 setmanes, un mes, te n'hauràs cansat, te n'hauràs oblidat perquè ja no estàs motivat. Ay, Dios mío, qué calvario estoy. És el típic problema dels propòsits d'any nou, que la gent està motivada i després quan perd la motivació ja està. Què és el que hem de fer? Doncs has de canviar motivació per disciplina. No aconseguiràs córrer una marató perquè cada dia estàs molt motivat per sortir a córrer, sinó que aconsegueixes córrer una marató perquè tens la disciplina de saber que cada dia has de sortir a córrer, que t'has de senyir es diu en català? Bueno, que has de seguir els teus entrenos i la teva dieta i fer el que has de fer. Has de ser una persona disciplinada. El mateix passa amb qualsevol altre propòsit que et posis per aquest any. Vist això, doncs anem a veure quin és aquest exercici per fer que aquest propòsit d'any nou no quedi en l'oblit i estructuris la teva vida per realment aconseguir aquestes coses. L'objectiu d'aquest exercici és que deconstruïm aquest propòsit perquè primer entenguem per què el volem assolir i quins són els reptes que ens trobarem pel camí i segon, que creem una sèrie d'hàbits i d'automatismes a la nostra vida que ens facin fàcil que aquest propòsit sigui una realitat d'aquí a 365 dies. Per tant, per cada propòsit intentarem respondre les següents preguntes. Primer, intentar definir quin és aquest somni, flipar-nos una mica i dir que és el que seria loquíssimo, ojalà ho aconseguís. I a continuació ens preguntem el per què. Per què vull aconseguir això? És per motiu d'estatus? És per motiu perquè realment m'interessa? No passa res, i és perquè vols tenir més estatus i vols lligar més, no hi ha cap problema, però aquest pas de ser sincer amb tu mateix ja t'ajuda a aterrissar una mica aquest objectiu. A continuació intentarem definir una meta clara per assolir aquest somni i quins són els hàbits que hauríem de tenir perquè aquesta meta acabi arribant en algun moment de l'any. Per fer-nos un cara més clar, ens preguntarem quant de probable és que fracassi en una escala de l'1 al 10. 10 és molt probable que fracassi perquè m'he flipat, 1 és ho tinc a tocar, estan fent obres. Lligat amb això farem també el top 3 de raons per les quals és probable que fracassis, així ja pots començar a pensar de quina manera les evites, una llista de persones que tenim al nostre voltant que ens poden ajudar, coses que puguem fer nosaltres per fer-nos la vida una mica més fàcil i finalment accions, quines són aquelles coses que jo puc començar a fer el 2, 3, 4, 5 de gener per ja començar a agafar una mica d'atracció amb aquest propòsit. Jo t'ensenyaré ara un parell d'exemples personals meus, però aquest exercici no és meu, com que el 98% me l'he copiat d'internet, així que potser pots trobar més exemples o exercicis encara més refinats sobre això. Però bueno, comencem. Agafarem les diferents àrees que jo abans t'havia comentat i farem servir un cop més aquest canal de YouTube com a exemple. El meu somni seria algo així com aconseguir tenir una audiència de gent que li encanta el que faig i que realment li canvia la vida, les meves idees i m'acaben escrivint dient-me Albert, gràcies a tu vaig aconseguir un propòsit d'any nou o jo què sé, he descobert que sóc introvertit, qualsevol cosa. Aquest és el meu supersomni, l'escriurem aquí. Somni, sóc una persona influent que comparteix idees que canvia la vida de les persones. M'hi dedico. Per què vull fer això? Aquí siguent brutalment honest, hi ha diferents raons per les que vull fer. Primer, em fa sentir bé ajudar la gent.
Em fa sentir bé ajudar a la gent. Segon, crec que és una bona manera de guanyar-te la vida. Crec que es poden fer bastants diners. En català és una mica més difícil. Però no, si ets una persona que té una bona presència digital, una bona audiència i pots començar a crear contingut i productes, és una manera de guanyar-se la vida. Per tant, et pots fer ric, diguem-ho així. Una altra raó també pot ser segurament per ego o per estatus o per reputació. A tots ens agrada tenir aquest prestigi de vegades de ser una persona que sap d'un mundillo o que és envejada pels altres. No sé si envejada és la millor manera, però que inspira altres persones. Així que també ho posaré. Per què? Per estatus. I de moment no se m'acut res més, però bueno, ja hem vist aquí que hi ha més d'un motiu pel qual jo vulgui aconseguir això. L'objectiu, la meta. Aquí se suposa que has de posar una meta que sigui smart, que no me'n recordo què vol dir smart, però és com que ha de ser molt clara, molt concisa. A mi el que no m'agrada amb les metes és posar metes de coses que no depenen de mi. Per exemple, si jo et dic, no, és que jo l'any que ve vull tenir 10.000 seguidors a YouTube, no depèn de mi tenir 10.000 seguidors. De mi depèn moltes coses. Fer vídeos, el contingut dels vídeos, però que al final la gent decideixi subscriure's o no, depèn de lo que la gent vulgui, de com funcioni l'algoritme de YouTube. És una mica estúpid. Llavors, a mi m'agrada posar-me metes, el que es diuen metes d'inputs, és a dir, metes que jo puc controlar. I la meva meta, per exemple, serà per aquest any 2022 publicar un vídeo cada setmana, és a dir, 50-52 vídeos a final d'any. Per tant, quin és el meu objectiu? El 2022 publicaré un vídeo cada setmana. Aquesta és una meta que depèn única i exclusivament de mi. Ara és quan comencem ja a desgranar bé aquest propòsit, i és que quins són aquests hàbits que jo necessito perquè això acabi passant? Quins hàbits he de tenir jo a la meva vida per publicar un vídeo cada setmana? Se m'acudeixen coses com llegir cada dia una mica dels meus llibres de no ficció, des on trec moltes idees que després explico en aquests vídeos, planificar-me bé i fer servir el time blocking per cada tarda tenir una estona on fer guions o editar vídeos, també seria un bon hàbit. I el tercer hàbit també podria ser una cosa com publicar cada dia a Instagram. Crec que és una manera d'interactuar amb l'audiència i que la gent encara et vegi cada dia i estiguis present a la seva vida, tot i que això entra una mica en conflicte amb el meu minimalisme digital, però podria ser un bon hàbit. Així que posarem aquí llegir mitja hora de no ficció cada dia, treballar cada dia de 8 a 9 en el canal i publicar almenys un story cada dia. És una mica trista, hi ha gent que no para de publicar stories en tot el dia, són molt pesats, i jo m'estic proposant posar-ne un al dia. Aquí m'he de preguntar quan probable és que fracassi. Sincerament, ja porto quasi un any penjant un vídeo a la setmana, així que seria difícil que no aconseguís això. Potser el més difícil en el meu cas és publicar una story cada dia, que no sigui una story del meu esmorzar. Llavors aquí, quan probable és que fracassi? És poc probable. Jo ho posaria aquí, en aquest cas, un 2, no m'estic arriscant massa. Top 3 raons per fracassar. Aquí ho tinc bastant clar perquè em va passar aquest any una època. I és que primer és que no tingui prou temps, que no m'organitzi bé i que llavors arribi la tarda i a la tarda he de fer 25.000 coses, m'he allargat a la feina i no em dóna temps. Per tant, top raons per fracassar. No tinc temps i no m'organitzo bé. Una altra raó per fracassar seria que em quedo sense idees i em desmotivo. I una altra raó per fracassar, la número 3, seria algo així com... Aquí si m'hagués posat una meta de el que seria un output, és a dir, tenir 1 milió de subscriptors, sí que motius per fracassar n'hi haurien un muntó, jo què sé. L'algoritme no funciona. Però com que el meu objectiu realment és gravar 50 vídeos, quines raons tinc jo per fracassar i no fer 50 vídeos? No se m'acut una tercera gaire bona, però diria alguna cosa així com que deixa d'interessar-me aquest propòsit genuïnament. És a dir, jo que sé, potser al març dic que a la merda YouTube i jo el que vull és ser corredor de maratons i m'obsessiona córrer maratons cada tarda i ja no vull fer més YouTube. Per tant, una raó per fracassar és que realment ja no m'importa aquest propòsit. Però vaja, que tampoc seria un fracàs en si. Qui em pot ajudar? Aquí és interessant. Jo l'any passat, per exemple, aquí vaig posar que em podien ajudar amics que ja havien tingut canals de YouTube, amics molt interessants que tenien bones idees. En aquest cas, tinc molt clar que em pot ajudar la Judit, la meva parella, fent una mica d'accountability buddy, és a dir, buscar-te algú que et digui ja has penjat el vídeo aquesta setmana? Algú que t'exigeixi, amb qui et compromets, i jo li diré Judit, penjaré un vídeo cada setmana aquest any, i ella em vagi recordant ja has fet el vídeo, ja has gravat avui, ja has estat editant, així que qui em pot ajudar? La Judit. Accountability, no sé escriure, Ability Buddy, que li diem. La veritat és que hi he après bastant de persones sobre com editar o com fer storytelling i tal, així que potser li pensaré més. Jo quan acabi de gravar aquest vídeo seguiré fent aquest exercici i em trobaré una altra idea. Però bueno, com puc fer-me la vida més fàcil? Està molt clar. Primer, he de fer més time blocking i organitzar-me millor. Time blocking i
organitzar-me millor. També m'hauria de guionitzar més els vídeos per poder gravar d'una tirada 2 o 3 vídeos. A mi em passa que jo vinc aquí, gravo un vídeo, recullo, l'edito tot i quan acabo de fer aquest vídeo dic vaig a fer un altre vídeo. Crec que seria molt més útil si tingués 3 o 4 idees, les gravo totes d'un tirón i després vaig fent vídeos per separat. Per tant, com puc fer-me la vida més fàcil? Gravant més d'un vídeo de cop. Gravant més d'un vídeo de cop. Més idees, per exemple, sempre demano llibres pel meu aniversari, pel meu sant, per Nadal, quan algú em vol regalar alguna cosa, li demano algun llibre d'aquests perquè crec que em donarà alguna idea per explicar-te, així que demanant llibres a amics i familiars. I finalment arribem a aquesta columna d'acció, que són coses que jo puc començar a fer literalment demà o demà passat o avui mateix, i aquí la qüestió és que el meu canal de YouTube ja està funcionant, llavors no és com començar des de zero, però aquí jo em posaré, per exemple, acció, planificar-me ja tots els vídeos de gener, planificar tots els vídeos de gener i posar-me a llegir el llibre que m'estic llegint, que així tinc una idea més. Acabar-me 12 regles para vivir. I aquest seria una mica l'exercici. Amb això has vist com he passat d'aquest somni de és que jo vull ser una persona superinfluent i tal a una mica els hàbits que he d'anar fent jo durant aquest any perquè al final en el meu dia a dia faci cosetes que m'ajuden a aconseguir això. Anem a fer un altre exemple? Podríem fer un altre exemple. Me'l penso un moment, que si no aquest vídeo es farà molt llarg i ara te l'ensenyo. Bueno, doncs ja tinc fet aquest segon exemple, que l'he fet en l'àrea de les finances. Crec que és un tema que tots ens hem de posar amb les finances en algun moment, així que el meu somni en aquest cas és que jo tinc suficients estalvis per no preocupar-me del meu dia a dia, puc gastar en el que vulgui i puc fer regals a la meva família que no m'importi el que costen perquè realment els vull regalar i això no em desquadra la vida. He trobat diferents motius i aquí, per exemple, no crec que sigui per estatus realment, perquè, no sé, tampoc que estic demanant un Lamborghini, saps? L'únic que vull jo és estar tranquil. Llavors, per què? Doncs perquè em donaria tranquil·litat i llibertat, tenir una bona posició financera. Em fa il·lusió regalar coses que li vull regalar a la gent i a vegades és com, ojalà li puguis regalar aquells cascos, però com que costen molts diners, doncs potser li compro un llibre. Doncs no sé, vull poder regalar el que jo vulgui sense preocupar-me d'això. I també trauria estrès de la meva vida. Tothom s'estressa pels diners en algun moment, així que aquí està apuntat. L'objectiu és estalviar 10.000 euros aquest any. Una altra vegada és un objectiu que depèn de mi, no de que una inversió vagi bé o no, sinó que el que jo puc estalviar vull estalviar 10.000 euros. I això traduït en hàbits que he d'anar tenint és, doncs, cada mes s'apreté 300 euros directament per estalviar, controlaré les despeses cada dilluns, això ja ho faig però ho vull seguir fent, controlar les despeses, veure en què vaig gastant diners, i m'ho pensaré 2 cops abans de fer una compra. També és un hàbit que tinc que quan tinc un impuls i em vull comprar, no sé, una jaqueta, unes bambes, un telèfon, no m'ho compro, ho apunto una llista i després si a cap d'1 o 2 mesos veig que encara estic obsessionat i vull aquelles bambes i crec que les necessito, me les compro. És un hàbit que vull mantenir. Quan probable és que no ho aconsegueixi, que fracassi? És molt probable, perquè jo no sé d'on trauré 10.000 euros aquest any. Si puc estalviar 300 euros al mes, això són 3.600 euros a l'any. És molt lluny d'aquests 10.000 euros. Per tant, és molt probable, és un 8 o un 9 de probable que no ho aconsegueixi. Top de raons per fracassar en aquest objectiu és que no genero prou ingressos, jo, per tenir 10.000 euros estalviats, llavors és la número 1. El segon és que hi hagi imprevistos i a part de les meves despeses, doncs, no sé, hagi de reparar la moto o passin coses i hagi de gastar diners i estalvis que ja tenia controlats. I finalment que no em controli suficient i que gasti en tonteries si no segueixo els hàbits que et deia abans, de controlar quan gasto cada setmana, pensar-me 2 cops abans de fer una compra important, etc. Qui em pot ajudar? En aquest cas, un altre cop, la Judit, la Accountability by Judit, t'ha tocat sortir molt en aquest vídeo. I també el meu amic Lluís està molt ficat en el mundillo de generar ingressos i coses d'e-commerce digital i tal, i sempre aprèn molt i té moltes idees per generar més ingressos, generar ingressos per internet, així que crec que és una persona de la que puc aprendre i em pot ajudar a, com et deia, generar més ingressos, perquè estalviant i reduint despeses no arribaré a aquests diners, necessito començar a generar més diners com sigui. Com puc fer-me la vida més fàcil? Puc crear algun producte digital que es vengui bé, jo què sé, un fons de pantalla, que la gent li agradi molt i pagui 2 euros per aquell fons de pantalla. Si se'l compra suficient gent, doncs arribes a 10.000 euros. Com puc fer-me la vida més fàcil? També separant bé els comptes que tinc i tenint molt clar que aquest compte és d'estalvi, aquests diners són diners que em puc gastar en coses que em vull gastar, i comprometre'm públicament en un vídeo a YouTube, com estic fent ara, perquè si no faré el ridícul, segurament faré el ridícul i no aconseguiré aquests diners ni de conya, però bueno. També, comprometre't públicament a una cosa fa que et sentis aquesta pressió. Com la gent que diu que s'aprimarà 5 quilos, doncs et compromets públicament i la gent estarà pendent de si ho fas. També he posat aquí un com puc fer-me la vida més fàcil, o sigui, treballant molt a la meva feina normal i corrent i convertir-me en jefe, i si em pugen el sou, doncs, oye, potser pot estalviar tant, però bueno, no crec que la meva trajectòria, carrera professional l'hagi de contemplar en el sector finances, sinó que jo tindria aquí una altra línia, amb un altre somni, on aquí sí que detallaria jo què he de fer a la feina per aconseguir allò que vull,
avui, com ho he d'encarar, quins són els reptes que em trobaré, etc. Acció, doncs aquí dins he d'actualitzar l'Excel ara mateix amb els meus estalvis i despeses que tinc per fer-me un bany de realitat i quin és aquest plan, no? Exactament, ni quan realista és que puc estalviar 300 euros al mes, on he de generar més ingressos, etc. I fins aquí el vídeo d'avui. Si vols ens veiem d'aquí 365 o 64 dies i revisem això. Crec que els vídeos hi seran, ojalà siguin aquests vídeos, si no sí que em sentiré una mica defraudat. Els diners ja ho veuré. A veure, la qüestió és que jo aquí he posat estalviar 10.000 euros, però si jo en comptes d'estalviar-ne 10.000 n'estalvio 5.000, hòstia, ja està bé. Si no hagués fet aquest exercici probablement ni m'hagués preocupat, no hagués arribat a aquesta meta i en comptes de 5.000 n'hagués estalviat 200 en tot un any. Llavors, aquest és l'objectiu d'aquest exercici, no realment complir a rajatabla això que hi ha aquí, sinó que et faci el xip i et moduli una mica coses que faràs aquest any. I res més, això és tot per aquest vídeo. Com sempre et diré que pots deixar un like, pots deixar un comentari si vols compartir algun repte que tinguis tu aquest any o qualsevol cosa així xula. I res més, hi ha més vídeos al canal per si vols aprendre una idea i jo et veuré la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!